Bueno, ara sí. Bona tarda a tothom. Benvinguts al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Informar-vos que la sessió es gravarà en streaming, per tant, hi haurà gent que la podrà seguir en directe i després la podrà veure a través de la nostra pàgina web. Bueno, en principi, jo diria que quan vam estar començant parlant d'aquesta vuitena reunió internacional d'arqueologia de Calafell, la metal·lúrgia del ferro i la formació de les societats complexes a la Mediterrània Occidental, primer mil·lenni abans de Crist, se'ns va demanar a veure si des del Museu d'Arqueologia de Catalunya podíem col·laborar. Evidentment, la nostra resposta va ser sí, no perquè anem sobrats de diners i anem repartint els diners en diferents seminaris i trobades d'arqueologia, tot el contrari, no, sí, sinó perquè hi havia uns punts de contacte que per nosaltres eren importants, i un d'aquests punts de contacte que té molt a veure, diguem, en aquesta formació de les societats complexes, i és que des del MAC es gestiona la ruta dels Ibers, i precisament a dintre de la ruta dels Ibers hi ha també la ciutadella de Calafell. Per tant, ens semblava una bona oportunitat de connectar en un col·loqui, en unes reunions que ja tenien, que estaven molt solidificades, perquè ara parlant amb l'alcalde em deia que es fan cada 2 anys, per tant, si és la vuitena són 16 anys, un periple important de continuïtat, vol dir una solidificació de la proposta, i després d'alguna manera empaltar-ho en la nostra experiència en la ruta dels Ibers és important, i a veure, també, per què no dir-ho, perquè dintre l'organització també hi participava la Carme, que és membre o personal del Museu d'Arqueologia. Per tant, són una sèrie d'elements que ens van inclinar a acceptar aquesta proposta. Sí que és cert que a la proposta inicial van quedar que avui seria més una ponència inaugural, i jo li deia a la Carme, home, tal com ha quedat ara, em fa por que sigui un acte massa protocolar i massa institucional, no? I a mi em hauria agradat donar-li també un to acadèmic, les coses han anat com han anat, i una mica la ponència Mar la substitueixen les dues Carmes, no? I després, bueno, el que passa que us ho repartireu, per substituir aquesta ponència Mar. Per tant, tot això són coincidències que a nosaltres ens venien bé. I un altre tema que jo crec que també era important per nosaltres, perquè ara estem posant en funcionament una unitat de recerca de Museu d'Arqueologia de Catalunya. Aquesta unitat de recerca té diversos components, però sí que és una aposta que volem fer nosaltres seriosament per la recerca des del MAC. Aquesta unitat de recerca la dirigirà una mica en Jordi Principal, el qual molts de vosaltres deveu de conèixer. Perdó, i després això ens ha fet que també aquesta aposta ens fos interessant. I després, dintre d'aquesta aposta per la recerca, ja hi ha hagut dues mesures que jo crec importants. L'any passat es va tornar a sortir al carrer la revista Cipsela, i aquest any, després d'un segrest de gairebé 5 o 6 anys, ha sortit el número 56 d'Empúries, que ha sigut, diguem, un part difícil, però el tenim al carrer, i ara la podeu gaudir d'aquesta revista. Dius-ho, i m'agradaria aprofitar també aquest fòrum per avançar-vos que de cara a l'any que ve mirarem que tant Cipsela com Empúries tinguin una periodicitat anual i canviarem formats, també. Però això suposo que ja és una cosa que n'estem parlant, suposo que entre aquest final d'any i tot això acabaríem de formular els formats, i l'any que ve trauríem els dos números, el número de Cipsela i el número d'Empúries. En total, és tota una sèrie de conjuntures que ens ha fet interessant col·laborar, encara que sigui tangencialment, en l'organització d'aquestes jornades. Per la meva banda, només ratificar-vos això, la benvinguda, agrair que estigueu aquí, i després a passar-li una mica un dels protagonismes de tot aquest seminari, perquè són els que han aguantat durant 8 anys el tema, que és l'alcalde de Calafell. Alcalde, sisplau.
Bé, moltes gràcies. Lo normal que faci l'alcalde és donar la benvinguda a Calafell, no? Però avui no hi som. Els propers dies sí que hi serem, no? Però en tot cas, doncs, benvinguts. Els que ja repetiu, doncs, congrés, doncs, tornar-nos a reiterar aquesta benvinguda. Efectivament, són 8 edicions, però com sabeu es fa bianualment i per tant són 16 anys els que ja es ve fent aquesta reunió internacional d'arqueologia i que en el seu moment doncs, va impulsar la regidora Josefina Llança i també el Josep Pou, que és l'arqueòleg municipal que tenim doncs, a l'Ajuntament de Calafell. Suposo que deu ser dels pocs municipis que tenim arqueòlegs en la plantilla i que per tant també doncs, en aquest sentit demostrem la nostra aposta que hem tingut sempre per l'arqueologia. I des, tot aquest interès ve sempre doncs, lligat al jaciment que hem tingut de la Ciutadella Ibèrica. No? La Ciutadella Ibèrica en el seu moment, doncs, també a través de les excavacions que es van fer, el Joan Santacana, el Josep Sant Martí també, i llavors tots els que hi van participar en edicions, campanyes posteriors, doncs, van tirar endavant aquestes excavacions i ens van fer adonar als polítics del seu moment, que també m'acompanya avui aquí el regidor de Patrimoni, que en aquell moment doncs, va ser alcalde i que va impulsar aquesta rehabilitació de tot el que era la Ciutadella Ibèrica, doncs també ens va fer creure que aquest jaciment doncs, podia tenir una importància més enllà del propi jaciment i que era doncs, que podíem refer-lo com més o menys hauria pogut estar en el seu moment i que això ens permetria doncs, que fos una eina didàctica important per a les escoles que el visiten, per a la gent doncs, que també li costa fer-se una idea quan veu unes ruïnes de com podia ser allò que veu doncs, enrunat, no? I això doncs, va fer doncs, que canviéssim una mica també bastant la mentalitat en aquest sentit sobre la reconstrucció històrica i comencéssim doncs, a elaborar projectes en aquest sentit d'intentar pensar o repensar com era la realitat en el seu moment. No? Això, a part d'això, doncs, evidentment, el fer-ho en un jaciment que no té la rellevància a nivell nacional i que no és un vecín, com pot ser, per exemple, a Calafell mateix, el castell, que per ser doncs, ja castell ja ho és, doncs fa que els recursos doncs, siguin limitats i que els recursos, doncs, bàsicament, sempre han vingut generalment de l'Ajuntament. Per tant, tota ajuda és bona, encara que sigui d'una manera tangencial, com ha dit el director, però sí que en aquest sentit doncs, estem agraïts de que ens hàgiu ajudat i que per això avui doncs, estem aquí donant la benvinguda a no estem a Calafell, però sí que agraint la vostra mostra de suport i també doncs, agraïm-vos a vosaltres que participeu un any més d'aquesta reunió internacional d'arqueologia. Nosaltres doncs, el que volem simplement és això, donar-vos a conèixer doncs, el nostre patrimoni, aquesta experiència sempre que hem tingut relacionada amb el món de l'arqueologia i amb el món d'intentar doncs, veure, doncs, experimentar no? amb tot el que és les coses que s'han anat trobant i les coses doncs, que hem anat investigant. I en aquest sentit, doncs, com a alcalde, també doncs, dir-vos que disfrutareu aquests dies que duri la reunió d'un municipi doncs, que fa molt de goig i que, a més, doncs, té un bon clima, ja ho veureu. Avui generalment estava plovent per tot arreu, excepte Calafell, i també això també és d'agrair. És d'agrair, amb la qual cosa també doncs, disfrutareu del clima, del paisatge i també estem segurs doncs, que també aquesta reunió d'arqueologia, que es va pensar també una mica per això, per donar a conèixer també el nostre municipi, doncs, serveixi també per donar a conèixer el patrimoni un any més. Moltes gràcies a tots per ajudar-nos i per doncs, també rebre'ns avui aquí i poder doncs, iniciar aquest congrés amb un marc diferent del que hem vingut fent habitualment. Moltes gràcies. No ets a Calafell, però ets a casa, també. Bueno, ara li passaríem la paraula al director de l'ICAC, en Joan Gómez Pallarès, que últimament sembla que tenim un maridatge molt estret entre ICAC i MAC i que duri. Per tant, ara el proper pas suposo que serà la signatura del conveni. Moltes gràcies, director. Bé, bona tarda a tothom. L'ICAC, a diferència de l'Ajuntament de Calafell, és una mica com el Vaticà o com el MAC, és a dir, que som extraterritorials, és a dir, que i a més, ens sentim també aquí a casa. No? El director estava parlant, evidentment, de l'exposició que veureu després del vi grec a Catalunya de l'antiguitat als nostres dies, que hem ajudat a construir entre l'ICRPC, l'ICAC i el MAC, i Iberia Graica també, que forma part del MAC. No? Jo volia, molt breument, perquè vam parlar doncs, amb la Carme Velarte, que ja sabeu tots perfectament, que és investigadora i crea a l'ICAC, doncs, que estaria bé que com a director digués alguna cosa.
I ho faig amb molt de gust. Primer perquè tangencialment, però profundament, encara que hagi estat només una reunió i una poca documentació, conec més o menys l'activitat del patrimoni que fa l'Ajuntament de Calafell i la volia lloar en públic perquè tampoc és tan habitual. Havent treballat i com treballem l'ICAC amb més de 100 municipis de Catalunya, doncs tenir també aquesta mena de vincle ja des de l'any 2000, primer amb l'UB i després des del 2004 amb l'ICAC, doncs amb l'Ajuntament de Calafell, amb totes les coses que feu i amb l'activitat que feu i amb els diners que hi poseu, siguin els que siguin, doncs perquè aquestes coses, en aquest cas un congrés, una reunió internacional de caràcter estrictament científic i acadèmic, doncs pugui seguir endavant i tingui una periodicitat doncs això bienal, no? I en aquest sentit doncs és un agraïment que jo vull fer manifest, perquè l'ICAC també viu molt més que dels acords que en el cas doncs del MAC es dona amb les grans institucions. Ens és molt més fàcil treballar amb els ajuntaments que amb les diputacions, per exemple, així de fàcil, de senzill, i en aquest sentit doncs poder seguir amb aquesta relació de privilegi doncs és important, molt important per nosaltres i com es demostra avui per la nostra activitat científica. També volia agrair, perquè és una activitat que des de l'any 2000 va començar la UB, avui representada per l'amic i company en Josep Maria Gurt, doncs, que poguéssim participar també des del 2004 en aquesta activitat. L'ICAC i la UB han tingut molts àmbits d'aiguabarreig, de creuament, de contacte i de feines comunes, i una de les més importants és tota la feina que han liderat la Carme Belarte i en Joan Sant Martí des de ja fa molts anys, no? Tant aquí, a Catalunya, com a França, com naturalment al nord d'Àfrica, a Tunísia. Per tant, aquesta és una mostra més d'una activitat conjunta entre un institut universitari, que també té una part, diguem, de la seva tasca dedicada bàsicament al postgrau i sobretot a les tesis doctorals, i la universitat més important d'aquest país, que és la Universitat de Barcelona. I evidentment, en tercer lloc, i per acabar amb qui ens hostatja i qui ens acull avui, doncs amb el MAC. El MAC sempre ha tingut aquesta tradició d'acollida, diguem, dels que som extraterritorials, perquè ell també és el MAC extraterritorial, naturalment està present en tot el territori, però des de que hi ha l'actual director, doncs, bueno, sigui pel que sigui, no és de mèrit de res ni de ningú, perquè amb l'anterior director també estem fent coses interessants i importants directament a Tarragona, però estem fent activitats diferents, no? I en aquest sentit, doncs, l'exposició que veureu després i aquest congrés són mostres, i n'hi haurà més, de les coses que podrem fer entre l'ICAC i el MAC. Jo no volia dir res més, agrair molt als organitzadors i organitzadores doncs la feina que cada dos anys doncs sempre fan perquè això tiri endavant, i a tots vosaltres doncs la benvinguda i que tingueu molt bona feina durant aquests dies. Aviat farem un congrés a l'IEC sobre les ciutats, sobre el desenvolupament de les ciutats a la Mediterrània, i el punt de vista que vosaltres aporteu avui sobre com aquestes ciutats s'articulen a través de la metal·lúrgia del ferro, doncs, és una de les coses que segur en el nostre congrés faltarà, i que com veureu després en l'exposició doncs també falta. Hi ha tota una part de vitivinicultura ibèrica que encara hem d'explotar, d'explicar molt més, de musealitzar i sobretot perdó pel neologisme, exposicionar, no? I sabem que tenim aquest forat, i sabem també que serà el proper forat que voldrem omplir, no? Moltíssimes gràcies i benvinguts. Seguidament, Josep Maria Gurt, catedràtic d'Arqueologia de la Universitat de Barcelona i, diguem-ne, dels socis originaris o dels organitzadors originaris de la trobada. Josep Maria, com vulguis. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes, a totes i a tots. Quan a l'any 2000, ho ha recordat el director, jo ja no recordava l'any, llavors alcalde de Calafell, o ja el regidor de Cultura, no ho recordo exactament, i el doctor Sant Martí m'han dit: escolta'm, hauríem de fer un conveni entre la universitat i l'Ajuntament de Calafell. I bé, jo vaig dir de seguida que sí, perquè és evident de que la universitat, l'arqueologia està en el territori, això ho tenim clar,
I per tant, la universitat ha de intentar col·laborar al màxim amb els organismes locals, que són qui tenen l'arqueologia, qui tenen els jaciments i qui gestionen els jaciments, i per tant la col·laboració és clara. Però com vam signar el conveni, vaig dir bé, que sigui el que Déu vulgui. Això ho vaig dir-ho internament, evidentment no ho vaig dir-ho en els meus interlocutors. Per què pensava així? Bé, perquè moltes vegades hi ha voluntat de signar un paper i la voluntat s'acaba un cop s'ha signat el paper i allà ja no es fa res més. Per tant, avui és un goig ser aquí i que d'això sembla que han passat 16 anys, i per tant el que demostra és que aquell dia les coses anaven en sèrio i el que deia la gent s'ho creia, i de moment ho han portat fins avui, o ho hem portat fins avui, i esperem que això duri molt més. Per tant, felicitats fonamentalment a l'Ajuntament, ens felicitem nosaltres mateixos, tots plegats, perquè la col·laboració s'ha estès amb altres, es va estendre amb altres institucions com és ara l'ICAC, i això és l'exemple a seguir. És a dir, l'exemple a seguir és treballar en xarxa, que realment cada part aporti allò que és capaç de portar en el coneixement i el progrés en la recerca. Ja sigui des d'unes institucions com poden ser les universitats o els instituts de recerca, ja sigui des dels municipis, que són els que estan al peu del canó. I jo volia aprofitar la benentesa per destacar una altra cosa. Una altra cosa que ho ha dit no fa gaire l'alcalde, i és que Calafell sí que ha fet cas al que diu la llei de patrimoni de Catalunya, i té un arqueòleg en plantilla. Seria bo, i això ho diu la llei, seria bo que tots els municipis, sobretot els grans, els que tenen més patrimoni arqueològic en el seu territori, seguissin aquest exemple, perquè és la manera de conservar, estudiar, conservar i difondre millor aquest patrimoni que és de tots. Malauradament això no és així. Per tant, un motiu més per destacar l'Ajuntament de Calafell i la seva voluntat de tirar endavant aquesta protecció del seu patrimoni i tenir en plantilla un arqueòleg, que és absolutament bàsic perquè el coneixement entorn al nostre patrimoni arqueològic progressi. Res més. Jo crec que ens hem de felicitar tots plegats, tots, de que aquests acords que es van signar ja fa molts anys segueixin vigents i funcionin. Evidentment, funcionen no pel paper i per les signatures, funcionen perquè hi ha les persones. Són les persones que fan funcionar aquests convenis i fan que avui puguem ser aquí. Res més. Esperem que les jornades siguin un èxit per tots. Bueno, i ara parlant de les persones que deia Josep Maria, jo crec que ara toca que parlin la Carmen Velarte, que és ICREA de l'ICAC, i després a continuació la Carmen. Per tant, Carmen... Bé, gràcies i bona tarda a tothom. Bé, passem doncs a explicar quins són els objectius i el contingut d'aquesta 8a Reunió Internacional d'Arqueologia de Calafell i el perquè de la temàtica escollida. Els organitzadors d'aquesta reunió considerem, en partit de la base, de la idea, que la metal·lúrgia del ferro va ser un factor fonamental en el desenvolupament de la capacitat productiva a la Mediterrània Occidental durant el primer mil·lenni abans de Crist, i que va contribuir decisivament a la formació i desenvolupament de societats complexes.
Però aquest procés, els mecanismes del qual ens proposem analitzar en aquesta trobada, no va ser immediat o automàtic, o no sempre va ser-ho. Sovint, des d'una perspectiva estrictament funcionalista, la introducció de noves tecnologies amb capacitat de millorar la productivitat s'ha interpretat com una oportunitat indefugible per incrementar el producte social, controlar l'entorn de manera més eficient, reduint els inputs de treball i, en definitiva, afavorint el progrés, entre cometes, dels grups humans que adopten les noves tecnologies. Des d'aquesta perspectiva, l'adopció de les tecnologies s'explicaria simplement pels avantatges adaptatius que la seva possessió representaria per a les diferents societats. Això, però, no permet explicar fàcilment el decalatge temporal, decalatge que pot ser de generacions, de diverses generacions en molts casos, que sovint s'observa entre el moment en què s'introdueixen els objectes de ferro en una societat i el moment en què aquesta tecnologia passa a ser utilitzada en l'àmbit de la producció primària. Les hipòtesis que poden explicar aquest fet són diverses. Per exemple, podria ser conseqüència de la manca de comprensió inicial de les possibilitats reals que aquest material podia tenir en els processos productius. Però una altra explicació pot ser la baixa densitat de població, que faria necessària la intensificació de la producció i convertiria en un factor negatiu l'esforç necessari per a desenvolupar la nova tecnologia a gran escala. O simplement l'existència d'uns interessos concrets per part de les elites, contraris, almenys en un primer moment, a la generalització a gran escala de la nova tecnologia. Dit d'una altra manera, l'interès de les elites per a la nova tecnologia se situaria en diferents àmbits de l'economia que poden o no incloure la producció primària a gran escala i, encara dit d'una altra manera, els factors sociopolítics i ideològics tenen també un paper potencialment important en l'acceptació, generalització i ús específic de la tecnologia. L'objectiu d'aquest col·loqui és precisament analitzar aquestes qüestions, anant més enllà, sense oblidar-los, però anant més enllà dels aspectes merament cronològics, tipològics i tecnològics, o del paper que hagi pogut tenir el contacte intercultural per tal de poder entendre els contextos socials i econòmics de les societats receptores que fan possible, o en alguns casos inevitable, la generalització de l'ús del ferro i de la metal·lúrgia. Aquest no és doncs un col·loqui sobre metal·lúrgia o no és un col·loqui exclusivament o únicament sobre metal·lúrgia, sinó que més aviat pretén aportar llum sobre estructures socials i la relació entre aquestes estructures socials amb l'economia i la tecnologia. Amb aquests objectius doncs, semblava un pas necessari comparar les realitats de diferents àrees geogràfiques i confrontar les idees d'investigadors, de països i d'escoles de pensament diferents amb l'objectiu d'identificar quins factors i quins actors, interns o externs, hi van intervenir, descriure les característiques i el ritme seguit a cada zona i analitzar les estratègies socials i econòmiques que expliquen aquests fenòmens. Per tant, amb aquesta idea hem intentat abastar el màxim d'àrees possible de l'art mediterrani, com fem habitualment en aquest tipus de reunions. El coneixement sobre el moment d'adopció d'aquesta tecnologia en els primers segles del primer mil·lenni, com veurem al llarg d'aquests dies, és desigual en les diverses àrees considerades i en algunes d'elles, com puguin ser per exemple Sardenya o el nord d'Àfrica, aquest coneixement encara és molt incipient. Així mateix també s'observen diferències cronològiques importants en el moment d'adopció d'aquesta tecnologia entre les diferents regions mediterrànies. D'altra banda, en algunes de les àrees analitzades, com pugui ser nord d'Itàlia, sud de França o l'àrea ibèrica, es constata la presència majoritària en els primers segles d'objectes manufacturats en ferro en jaciments funeraris, sovint peces de caire simbòlic, contrastant amb l'escassa representació d'aquests elements en context d'hàbitat i en forma d'objectes utilitaris o quotidians, amb les conseqüents implicacions ideològiques que això comporta. És necessari analitzar com evoluciona la funció i importància del ferro al llarg del primer mil·lenni, així com els mecanismes que provoquen aquests canvis. Des d'un ús inicial molt restringit d'aquest metall, amb aquest caràcter simbòlic que dèiem, fins a un element que acabarà arribant a l'àmbit econòmic per elaborar eines agrícoles artesanals, per exemple, i fins i tot a totes les esferes de la vida quotidiana, com pugui ser l'alimentació, el mobiliari o la vestimenta, entre altres. En algunes àrees, com per exemple el món ibèric, a finals de l'edat del ferro assistim a nous canvis en l'ús d'aquest material,
tant des del punt de vista quantitatiu amb un augment considerable com qualitatiu. Cal plantejar-se també quins són els grups socials que tenen accés a aquests elements en cada moment, així com la relació entre els canvis detectats en els usos del ferro i altres transformacions que puguin estar vinculades a aspectes com l'economia, la ideologia, la societat, etc. La justificació d'aquest col·loqui, en definitiva, es podria trobar en la recerca d'explicacions sobre tots aquests aspectes, és a dir, quan una innovació tecnològica s'introdueix en una o més societats, per què algunes l'adopten ràpidament quan d'altres en retarden l'adopció? Per què una tecnologia condueix al canvi social immediat en unes societats mentre en d'altres té menys impacte social? Com eren les elites que eren capaces de transformar, de controlar l'economia i del flux d'informació involucrat en la difusió del procés d'innovació? Aquestes són, entre d'altres, les preguntes que intentarem respondre o sobre les quals creiem que hauria de girar la reflexió i la discussió al llarg de les ponències, de la presentació de pòsters o del debat d'aquesta reunió. I només em queda ja agrair-vos la presència als que estem aquí. Agrair especialment a tots els col·legues que han accedit a desplaçar-se des d'altres punts de l'Estat, de França, d'Itàlia, d'Anglaterra, per participar-hi durant aquests 3 dies. I esperem que ens trobem demà i demà passat també a Calafell. Sí, perdó. I ara, a continuació i per acabar la fase de parlaments, la Carme Rovira, que és la responsable d'exposicions temporals del MAC. Carme? Bona tarda a tothom. La Carme ha llegit, la Carme Velarte, ha llegit en nom dels organitzadors aquest document que vàrem preparar per explicar una mica de quins plantejaments teòrics partim a l'hora d'organitzar aquest col·loqui. Crec que ho ha detallat de manera molt, molt clara. Vàrem intentar programar un seminari, un col·loqui, tenint en compte el major nombre d'àrees implicades en aquest fenomen, que és molt complex. I el que també teníem clar, com ha dit la meva companya, és que no volíem que fos un congrés molt tècnic a nivell arqueometal·lúrgic. No era el lloc per fer una reunió sobre anàlisi, sobre mètodes de laboratori, sinó intentar integrar el que era la recerca arqueològica, pròpiament dita, amb altres aportacions. Vàrem elaborar aquest programa tenint en compte diverses àrees europees i també el nord d'Àfrica, cosa que és una novetat. Normalment no se sol fer d'aquesta manera, però pensem que valia la pena plantejar-ho així. I el que també vàrem veure és que tindríem en compte molts registres arqueològics, moltes excavacions, moltíssims jaciments, però que el ferro, el veritable protagonista d'aquesta trobada, potser passaria una mica de puntetes en el sentit real. Per això va sortir la idea d'integrar dins del programa també aquest audiovisual que s'havia fet per iniciativa de la Ciutadella, de l'Ajuntament, i vàrem pensar que era molt bona idea començar el col·loqui no amb un plantejament tan teòric, sinó amb una demostració, en aquest cas gravada, no podia ser una demostració pràctica aquí. Tinc entès que potser dissabte, si el temps ens acompanya, podrem tenir una demostració in situ a la pròpia Ciutadella i us animo a tots a que ens acompanyeu. I com us deia, pensem que és una molt bona manera veure aquest audiovisual que surt d'un projecte europeu a l'Open Arc amb 11 socis que junt amb l'equip de la Ciutadella de Calafell que hi varen participar. Com us dic, crec que és una molt bona manera d'entendre quines poden ser les dificultats de fer ferro, de com ho feien els ferrers de l'antiguitat i de tenir una aproximació més empírica a una qüestió que ja tractarem àmpliament des del punt de vista teòric. Per tant, recordar que aquestes activitats d'arqueologia experimental, la Ciutadella ha sigut un lloc pioner i crec que teniu un bagatge impressionant en aquest sentit, en tots els àmbits de l'arqueologia experimental, que l'arqueologia experimental és una disciplina àmpliament extesa, encara no prou, sota el meu punt de vista, que per la part de metal·lúrgia a mi m'ha estat fonamental per entendre molts processos i sobretot en el cas del ferro crec que és fonamental aproximar-s'hi des d'un punt de vista empíric
I en aquest audiovisual, com us deia, que és breu, dura uns 10 minuts, es toca doncs, tot el que anomenem els especialistes la cadena operativa, des de l'obtenció del mineral fins a l'última fase d'obtenció de la lúpia, l'esponja de ferro, que després treballaven els ferrers per tenir els objectes. Per tant, tindreu una visió una mica general, una mica més concreta d'una qüestió que també tractarem molt des dels altres vessants econòmic, social, i d'aquesta manera doncs, serà un congrés doncs, que pugui abastar el ferro en un sentit global i ampli. Sembla que això és suficient i que si voleu doncs, podem passar a visualitzar l'audiovisual, el secret del ferro. Al segle IV abans de Crist, el litoral mediterrani entre els actuals Rosselló i Andalusia estava habitat per diversos pobles amb afinitats culturals que avui denominem genèricament com ibèrics. L'arribada a les seves costes, a partir del segle VIII abans de Crist, de naus procedents d'altres indrets del Mediterrani, principalment púnics i grecs, va propiciar l'establiment de colònies comercials que van actuar com a centres d'intercanvi de mercaderies, que en el temps van esdevenir un potent element d'influència sobre les tradicions dels assentaments indígenes. Alguns autors clàssics, com ara Polibi, Diodor de Sicília, Filó de Bizanci o Marcial, van elogiar l'habilitat dels ferrers ibèrics i celtibèrics i les extraordinàries propietats de les armes de ferro que van elaborar. Fins i tot, esmenten que els legionaris romans, durant la Segona Guerra Púnica, van copiar algunes armes ibèriques, tot abandonant les que ells havien fet servir tradicionalment. Sabem que l'extracció de mineral es duia a terme en mines excavades a cel obert, manualment, resseguint els filons geològics naturals que s'hi esgotaven o deixaven de ser rendibles. La gran quantitat de material necessari per obtenir petites quantitats de ferro metàl·lic va definir clarament la ubicació de l'assentament de les Guàrdies, que es va construir a tocar de les zones d'extracció per evitar haver de transportar la matèria prima. Tot i que no podem parlar de rentabilitat econòmica en termes moderns, sí que es pot deduir que existia la intenció d'optimitzar en la mesura del possible la inversió d'esforços i recursos. Es tractava d'una feina poc productiva i menys agraïda, que consistia en picar i remenar grans quantitats d'argiles fins a accedir als nuclis de l'ammonita, que retiraven bruts de les mines. El mineral era extret i exposat al sol pel seu assecat natural durant tot un dia. Després, aquest mineral era sotmès a altes temperatures dins unes estructures allargades i rectangulars que també podien servir com a carboneres. Això permetia que l'aigua del mineral s'evaporés, alterant l'estructura molecular dels nuclis, fent-los trencadissos. Un cop refredat, el mineral era trinxat manualment fins a la mida aproximada d'un cigró. Fins i tot, és possible que fos esmicolat amb molins rotatoris fins a una mida encara més petita. Aquest procés afavoria que el monòxid de carboni, alliberat pel carbó vegetal, actués sobre el mineral, separant el ferro de l'escòria. Tot i que els ibers ignoraven els factors químics i físics que hi intervenien, coneixien el seu resultat. Aquests forns es construïen amb fang, pedres i fibres vegetals barrejats amb aigua, semblants a xemeneies.
El jaciment de les guàrdies es va poder documentar varis d'ells, de diverses dimensions que van estar en funcionament entre els segles IV i II abans de Crist. El registre arqueològic ha permès identificar tant unes com altres. Per obtenir ferro a partir del mineral, era necessari sotmetre aquests a temperatures superiors als 1.300 graus. Això només es podia aconseguir a l'interior d'uns forns que avui dia coneixem com a forns de reducció directa. Al seu interior es produïen les reaccions químiques necessàries per separar el metall pur del material residual, les escòries. Després de diverses hores de combustió, s'obria el forn per treure el ferro que apareixia barrejat amb material escoriaci. Aquest material, conegut com a esponja de ferro, s'havia de depurar per poder elaborar un lingot de ferro pur tot eliminant les escòries. L'esponja es picava just acabada de sortir del forn i quan baixava la seva temperatura es portava a la fornal per tornar-la a escalfar. Els ibers que habitaven les guàrdies es van dedicar exclusivament a aquesta activitat durant més de 200 anys. Probablement, el ferro que produïen era propietat de les èlits socials dominants, que determinaven si el metall era intercanviat amb els comerciants grecs i púnics o si era destinat a l'elaboració d'armes, eines i utensilis d'ús quotidià. Thank you.